L'art obre escletxes en la realitat? L'art treballa en l'escletxa? Interstici. Petita escletxa. Petit espai buit. Entre dos cossos o entre les parts d'un cos. L'interstici és una paraula clau en l'obra de Mar Arza. Un artista que obre espais poètics i d'humanitat en una realitat que avui s'identifica gairebé en exclusiva amb la seva dimensió econòmica i utilitària. Amb aquesta paraula que obre espais vitals, comencem el nostre territori contemporani. Un programa que vol donar a conèixer les plataformes de creació i difusió de l'art i el pensament contemporanis a comarques. I ho fem acostant-nos a un dels museus més singulars del nostre país, que treballa l'art contemporani a través d'un material molt concret, el paper. Benvinguts a Territori Contemporani. Benvinguts al Museu Molí Paperer de Capellades. El Museu Molí Paperer de Capellades és un dels més vells vestigis del nostre patrimoni industrial. En aquesta bassa que té al costat és una font natural d'on surten 12 milions de litres diaris. Servien per abastir i fer funcionar els 16 molins que hi havia a la contrada. Som a Mirador, on antigament s'assecava el paper. En aquest espai de 440 metres quadrats de superfície és on el museu organitza i acull exposicions d'art contemporani amb el paper com a matèria primera. En parlem amb la Victòria Raval, la directora i també artista. Victòria, com és que el museu decideix a partir del paper establir aquest diàleg amb l'art contemporani? Bé, quan vam inaugurar aquest espai, van rehabilitar aquest espai l'any 93, vam veure que era una magnífica oportunitat de convidar artistes i fer exposicions de paper, perquè és el nostre tema, i on millor un artista pot desenvolupar, muntar una exposició sense un interès comercial, en què té 400 metres quadrats per fer tota mena d'instal·lacions. Creiem que l'art en paper és l'expressió més sublim de la matèria que nosaltres fem diàriament i que aquesta comarca feia des del segle XVIII. Ets una artista reconeguda que ha treballat amb una tècnica que es diu Giotaku. Sí. Ens podries explicar una miqueta en què consisteix? Giotaku vol dir gio, vol dir peix, i taku vol dir fregar, frotar. És una tècnica que feien servir els pescadors i després els pescadors esportius, ara avui dia continuen fent-lo, que era agafar l'empremta dels peixos, entintant el cos de l'animal en tinta i posant el paper a la superfície com una imposició de mans, anar resseguint la forma del peix, llavors queda la impremta. És com lo de... Aleshores, això s'ha continuat fins ara i bé, jo, encara que aquí fem paper a l'occidental, amb fibres com el cotó, etc., jo vaig fer tot un projecte amb paper japonès, perquè al museu també tenim relació amb Japó,
I doncs, bueno, va ser això, fer una, anar a Mercabarna durant un any i intentar fer totes les espècies que es comercialitzen, que no sé si la gent sap, però el mercat de Mercabarna és el més gran a nivell europeu per les espècies que es troben. Fer com una espècie de vocabulari o alfabet de peixos, no? Sí, sí, era com un atles i era allò d'aconseguir tot, anar un cop per setmana, aixecar-me molt d'hora, fer servir que veig japonès, interrelacionat amb els peixos de la Mediterrània, etc. Vull dir que va ser un bon antidepressiu. Tinc entès que la tasca educativa i divulgativa és molt important pel museu, oi? I sí, ja, com tot museu, una de les tasques és la difusió. El museu, des de sempre, el Museu Paperer és conegut de totes les escoles, perquè els nens venen aquí i amb poc temps, diguéssim, poden aprendre de com era una manufactura del segle XVIII. Poden veure com del drap, que era la primera matèria, en sortia el paper, com el paper ha estat el suport, gràcies al paper i la impremta, la democratització de la cultura. I a més poden aprendre com eren les formes de fabricació preindustrials amb l'energia hidràulica, amb la roda que gira, el treball manual, l'esforç dels obrers, etc. Per tant, i després també com a singularitat al nostre museu des de fa 25 anys oferim la possibilitat que els propis nens facin amb les seves mans paper. Oh. I d'aquesta manera és una manera, a través de l'emoció, a l'individu capta molt millor tot allò que se li explica. Llavors els nens fan paper i després el premsen i ho fan secar a l'escola. Per tant, s'emporten no només els conceptes, sinó l'emoció de tocar les fibres i tocar el paper. Ara anirem a conèixer la Mar Arza, que va estar aquí, i m'agradaria saber què és el que us va interessar aquest artista, com es va vincular amb el museu, què hi va fer. Pues mira, la Mar Arza ens va demanar uns papers de gran format i va ser amb la que vam iniciar a fer aquest esforç, aquest nou clic de fer paper gran, perquè vull dir, una de les demandes d'un artista és tenir una superfície avui dia gran. Arrel d'aquest encàrrec, jo coneixia la seva obra, és un artista que treballa i fa treu del paper i del llibre una obra molt interessant, m'agrada molt, i li van oferir la possibilitat, convidar de fer una exposició. I va fer una exposició molt bonica, molt interessant, i ens va agradar molt tenir-la en aquest espai que estem ara. L'artista belga Marcel Brodaerts es preguntava com convertir allò polític en allò poètic. I es va adonar que era qüestió de canviar una sola síl·laba. Po-li-tic. Po-è-tic. Malgrat el que pogués semblar, els camps semàntics respectius no estaven tan lluny. Som a Barcelona, al barri de la Prosperitat. Aquí té el seu taller l'artista Mar Arza, a qui avui entrevistarem. A través de la seva pràctica artística, Mar Arza recorre el camí invers a Marcel Brodaerts. Obre espais de poesia en la realitat, i això esdevé un acte polític. Ho veiem clarament en un treball com Lectures i consums. Escultora de mots, poeta o intèrpret, la Mar Arza construeix la seva obra a partir de la paraula. De la política a la metafísica, treballa a partir de dualitats com abstracció, o realitat, buit i matèria, negre sobre blanc, sempre des d'un lirisme latent. Soc Mar Arza, soc artista i la paraula és per mi la matèria primera de treball.
Bueno, això hi ha vegades que es queden com restes de treball. I es queden aquí, potser això dona peu a una altra obra o no. Però això en concret, treballo amb cinta aquesta de pintor i agafo pàgines en les que es trec les paraules i deixo només les que m'interessa deixar i queden aquí com adherides. Són com encenalls, és com si haguessis passat el ribot per la pàgina, és molt curiós. Sí, és aquesta cosa d'emportar-se com aquesta capa superficial i que quedin així com cargolades, com, no? I clar, i agafen un volum que el pla de la pàgina no té. Clar, això, hi ha moltes coses que et sap greu com llançar-les, perquè és veritat que a partir de les restes dels naufragis surten altres coses, no? És que xulo, eh? A més té com una qualitat vibràtil. I el que passa també és que quan talles aquests textos transversals, no?, d'una pàgina a l'altra, hi ha vegades que fins i tot té més sentit que seguit. Ah, clar, materialitzada de públic i es crea un altre text, clar. Sí, sí. Hi ha una obra teva que es diu Lectures i consums, en la que intervens en documents molt, molt pragmàtics i del dia a dia, molt quotidians, i intervens d'una manera poètica. Quina era la teva intenció? Bueno, aquest títol pertany a una exposició o un projecte expositiu a la sala de baix del Santa Mònica. Allà vaig englobar diverses sèries, no? Dintre d'aquestes sèries pues, sí que tenien en comú que utilitzava, bueno, paperassa domèstica. I, a veure, aquest treball en concret era... veure com aquestes mateixes paraules que per tu són tan significants, o sigui, quan tu sents que el llenguatge és algo que comunique, com pot ser que sigui utilitzat per tot el contrari, per confondre, per... Manipular... Exacte. Llavors, em va arribar una factura de la llum, que bueno, normalment no li posem cap mena d'atenció, no? Ens interessen més altres coses. Però venia un full annex, aquest full annex començava, se suposa, que explicar-te com es feia la lectura de la llum. Que la lectura de la llum també... No? Lectura, llum, i llavors aquesta explicació era tan sumament, no sé com dir-ho... Abstrusa. Sí, exacte, que no t'explicava res, encara ho feia més complicat. I llavors tu anaves paraula per paraula, i la paraula en si tenia sentit, però després aquest reguitzell de frases no tenia cap mena de... Llavors va ser un exercici de posar llum sobre una explicació de la lectura de la llum, no? I bueno, sempre aquesta metàfora de la llum, no?, com a il·luminació, coneixement, etc., pues portar-la una mica més a lo que li correspon. I llavors pues, vaig agafar paraules de poesia que extreia de poemes místics, no?, que és una altra excepció, no?, d'aquesta il·luminació, i llavors bueno, les creuaves, i de cop i volta aquesta cosa que no deia res començava a dir coses, no? Tenia el seu ritme, tenia la seva rima, tenia el seu sentit, tenia la seva profunditat i tenia, bueno, no sé, tenia la seva poesia. Thank you.
L'interstici és una paraula clau en el teu vocabulari artístic. Tu creus que l'art obre escletxes o que l'art treballa en les escletxes? Crec que és una manera, crec que és un estat d'atenció. Aquest estat d'atenció, potser sí que hi ha moments en què obre aquestes escletxes o veu aquestes escletxes o posa el dit sobre, no?, aquestes contradiccions. Però potser és més un estat de mirar, d'observar, de... O potser sí, també és incidir, no ho sé, és difícil acotar-ho. Com ho podríem fer perquè aquests intersticis fossin també una porta d'entrada a la gent cap a l'art contemporani, que l'espectador hi connectés? Fa temps vaig fer un díptic en el que es titulava Nada era la herida, o res era, és la ferida, en el que hi havia una doble... Té a veure, eh? Arribaré a... Aquest díptic plantejava dues situacions. Per una, tu veies un... veies un marc buit en el que aparentment no hi havia res, i al costat hi havia un altre marc, exactament igual, en què hi havia una pàgina retallada. A partir d'un treball que vaig fer sobre Nada, de Carmen Laforet, no? Llavors vaig retallar aquesta pàgina amb el títol Nada, en el que anava traient paraula per paraula, de manera que quedava una cel·la, no? un buit, i llavors vaig reescriure un vers a partir d'aquestes paraules de la Laforet, no? Llavors venia a dir que Nada en les obres d'arte, no? Com una charla entrecortada, ràpida, con ganas d'acabar pronto. Aquesta pàgina estava confrontada a lo que aparentment deia, no? Al costat hi havia un díptic en el que aparentment no hi havia res, no? Però aquest no hi havia res, si tu t'apropaves, si tu paraves atenció, si tu tenies com aquest segon de dir, de pensar, vaig una mica més enllà de lo que la primera impressió i vaig a dedicar-li un moment més o un moment o una atenció més i llavors tu veies que aparentment no hi havia res, però que hi havia coses, hi havia una mena de talls que formaven un entramat de ferides que era d'haver tallat aquestes pàgines sobre aquest paper, no? Ara anirem a Sant Cugat, al Centre d'Art Maristany, on vas a l'octubre del 2016, vas fer una intervenció que es deia Sobre el nivell de blanc. Ens en podries fer 5 cèntims? D'alguna manera era partir d'aquesta idea de mesurar la geografia a partir d'una altitud en relació a un punt que es fixa, que és el nivell del mar, no? Llavors, això doncs, va començar a ser com una metàfora de la nostra existència, no? Quin és el nivell de mar de la nostra existència i quin és aquesta mesura que volem que emergeixi d'aquest nivell, no? Per mi la pàgina en blanc era com aquest nivell del mar i a partir d'aquí el que aboques amb aquesta pàgina, totes les paraules que hi aboquem, com podíem fer que, no?, que això es emergís sobre... Llavors hi ha un vídeo en el que n'hi ha unes pàgines on hi ha un text retallat i aquest text retallat, aquesta pàgina, és quasi bé com nosaltres mateixos, no?, que té aquestes tremolors, que fa front a les contingències. I aquesta contingència estava com per sobre d'un... Hi havia un nivell físic, no?, d'aquests làsers que s'utilitzen en tots els muntatges d'exposició. I llavors aquest nivell marcava, no?, aquest nivell làser marcava aquesta línia vermella al voltant i aquesta pàgina, doncs, bueno, està és com trontollant, no?, intentant sobresortir d'aquest nivell. Sant Cugat disposa d'una xarxa de centres culturals polivalents. Un conjunt d'equipaments municipals, repartits per tota la ciutat, la finalitat dels quals és ser espais de referència en cultura de proximitat.
El Centre d'Art Maristany és un equipament dedicat a l'art contemporani. Té una part expositiva i una altra, l'espai polivalent, dedicada als cursos, als tallers i altres activitats relacionades amb les arts visuals i plàstiques. En aquest espai polivalent, la Mar Arza, el 2016, va fer una intervenció que es deia Sobre el nivell de blanc, en el marc del Festival de Poesia de Sant Cugat. Parlem amb l'Andreu Dengra, tècnic d'arts visuals de l'Ajuntament de Sant Cugat, i amb la Joana Roda, tècnica del Centre d'Art Maristany. Ens podríeu fer 5 cèntims de com va anar la intervenció de la Mar? Sí, bueno, vam convidar la Mar en el marc del Festival de Poesia, com bé has dit, perquè utilitza el llenguatge com a matèria primera i ens interessava vincular-nos des del centre amb aquest festival. El centre està molt vinculat a la cultura de proximitat. Amb què es podria reflectir això a la pràctica? El que volem és que qualsevol cosa, qualsevol activitat, qualsevol proposta que es fa tant des de l'Ajuntament com d'altres entitats, el centre d'alguna forma no vol quedar desvinculat i volem formar part d'aquestes programacions, com per exemple el Festival de Poesia, que en principi és un festival que no està vinculat a un centre d'arts visuals, però que nosaltres d'alguna manera volíem com posar el nostre granet de sorra a aquesta programació. I aquesta va ser una de les propostes, amb la Mar Arza, i també van fer lectures de poemes i una segona intervenció també relacionada amb les arts visuals. A banda d'altres eventualitats que puguin passar per la ciutat i que nosaltres puguem aportar la nostra visió des d'un centre contemporani. Potser aquestes vinculacions amb el que passa a la ciutat us ajuda a diversificar el públic i acostar la gent a l'art contemporani? Sí. De fet, jo crec que ens ajuda moltíssim perquè els centres d'art contemporani, en el nostre cas, costa, no?, de fer venir la gent, i utilitzar un festival així com el Nacional de Poesia doncs és perfecte, perquè la gent ve esperant trobar un recital de poemes i nosaltres els hi donem una miqueta més, no?, una altra visió, i sí que ens ajuda. Quines altres activitats organitzeu aquí a l'Espai Polivalent? Doncs, bueno, l'Espai Polivalent l'utilitzem per moltes coses, des d'un cicle de performance que vam fer l'any passat, que també va passar bastant aquí. Una activitat grupal en què els assistents han pogut explorar aquestes qüestions de la mà de l'artista Sílvia Govern i per mitjà del so, del moviment i de la interacció amb la resta, i que el Centre d'Art Maristany ha programat aquest dissabte per acostar la disciplina de la performance a la ciutadania. La performance de Govern ha posat punt final al cicle On és la performance, que l'Espai Artístic va iniciar fa més d'un any amb diferents artistes i activitats programades. Però l'activitat principal és un projecte que es diu Les Lleixes de la Lleixa del Maristany, que és una lleixa que ara no hi és perquè ja camina sobre el gel, però que ocupa tota la paret de l'altra banda i que rep propostes d'artistes, sobretot d'artistes joves o artistes que mai han exposat o que han exposat poques vegades i que volen comprovar de fer-ho. És com una espècie d'exercici o experiment o un primer contacte amb una institució. Hem arribat al final del programa amb un grapat d'intuïcions, alguna certesa i força dubtes. Però potser això és la base del coneixement. Ha estat un plaer passar aquesta estona amb vosaltres i volem seguir explorant i trobant plegats les iniciatives artístiques que donen sentit al nostre territori contemporani. Estaba, por ejemplo, el CEO de Pearson y abiertamente en ese XSW frente a 100.000 asistentes dijo que el libro en papel va a desaparecer, pero que no iba a dar la fecha para no entrar en debates absurdos, pero que conceptualmente la empresa tenía asumido que el libro en papel iba a desaparecer, que ya el 50% de sus ingresos son digitales y que estaban ya desde hace un tiempo tomando medidas para hacer crecer lo digital.
que no iba a decir si iba a ser para el 2020 o el 2030, pero que conceptualmente como industria, como negocio, el libro en papel desaparece. Esto no quiere decir que vaya a desaparecer para siempre.